Nollosa és filòleg i escriptor. Bé, de qui més vos parlaré és de Toni perquè hem coincidit en l'institut uns quants anys i aleshores és de qui tinc més coneixement. Els altres, per tant, el que he fet és això, entrar en internet i veure quatre cosetes. Carles Fenollosa, filòleg, escriptor. El seu últim llibre, si no estic equivocat, és Irreductibles, que este sí que seria un tema per a d'ell que per tant ens pot il·lustrar molt perquè és una història de la llengua i de la literatura dels valencians. Per tant, m'imagino que tindrà molt a dir del tema. També un rei, un déu i una acadèmia, el dietari de Bernat Català, de Guillem Català de Valleriola, és un altre dels llibres. Els dietaris tenim en l'època medieval i en l'època del Renaixement uns quants dietaris que ens fan conèixer molt bé el que era el dia a dia de l'època d'aquelles èpoques. Ell n'ha fet un estudi. Després també tenim un premi de lletra ferida de novel·la amb Narcís o l'onanisme, i un estudi sobre Víctor Iranzo, un poeta que, si no recordo malament, crec que era de la part de Terol, no? Era originari de la part de Terol, però va anar ben jovenet a València i allí justament va ser un poeta important de la Renaixença. Si m'he deixat alguna cosa, després ho dieu. Queda a la meva dreta Zaia Guidum, que nom més bonic, és un nom així que pot sonar un poc estrany, però és un nom, evidentment, àrab. Sa mare, ton pare. Sa mare era de València, però ton pare sí que era originari d'Algèria. Per tant, jo crec que un dels temes que podríem tractar avui seria justament el paper de la llengua de la immigració i probablement tindrà algunes cosetes a dir sobre això. És politòloga, sociòloga i presidenta de l'entitat Decidim, la plataforma pel dret a decidir del País Valencià, i articulista també, diferents articles en el diari digital La Veu, i és del barri d'Orriols, de València, que ells són molt orgullosos d'on estan. Per tant, benvinguda també, Zaia. I per últim tinc a la meva esquerra a Anna Oliver, de Carcaixent, és així? És així, de Carcaixent, bon poble. És llicenciada en Dret per la Universitat de València i és la primera presidenta d'Acció Cultural del País Valencià. Dic primera perquè els altres havien sigut primer, segon, tercer i quart. És a dir, que és la primera dona que ara sí ha pogut ser la presidenta d'Acció Cultural del País Valencià, que ja té més de 40, no sabria. Toni, quants anys són ja d'Acció Cultural? 51. Més de 50. Jo soc 40 anys soci, o sigui que per això ho dia, quasi més de 50 anys ja de l'entitat fundadora en aquella època i que tant ha fet per la difusió de la llengua i la cultura. Presidenta també i fundadora de l'Associació de Dones Juristes d'Alzira, també impulsora de l'entitat Sòriques, que aglutina diferents agrupacions feministes, i substitueix a Joan Francesc Mira, un homenot, com diria probablement Josep Pla, un homenot que encara afortunadament viu i que tant ha fet també per tot el... I que me pareix que en alguns dels actes, si no estic equivocat, antics, ja un poquet més antics, del plec també mos va vindre i mos va il·lustrar amb el seu bon saber. Per tant, jo no tinc ja res més a dir, passaria ja la veu a d'ells i teniu, per tant, 5 minutets per a parlar del que vos parega del tema referit a les qüestions lingüístiques. Enguany hem centrat el tema en això i podeu parlar de la llengua, l'estatus legal, de l'ensenyament, de la problemàtica de la immigració, etcètera, del bilingüisme, trilingüisme, etcètera, tot allò que vulgueu fer. Per tant, teniu la paraula.